Aquí tinc un ou. Si aquest ou estigués fecundat i el trenco, la possible vida que hagués dins desapareixeria. L'hauria fet malbé, oi? Però si jo espero que en lloc de trencar-se de fora cap a dins, és a dir, amb una acció externa, esperés que l'ou fos trencat de dins cap a fora, és perquè hi ha una vida que està naixent. Us doneu compte del que vull dir? No és el mateix trencar cap a dins que des de dins cap a fora. El mateix passa amb les persones. Els grans canvis de la vida es produeixen de dins cap a fora. No per molta pressió que fem nosaltres als demés aconseguirem que canviïn les altres persones. Els veritables canvis passen de dins cap a fora. És per això que en Efesis 3:16 se'ns diu que som enfortits des de l'home interior. És Déu qui fa que la gent canviï des del cor cap a fora. No perquè els altres ens trenquin o ens facin pressió. L'únic que farem serà espatllar la vida d'un altre intentant forçar aquest canvi.